Avui us porto llibres infantils i juvenils. Un és de la Maite Carranza, La pel·lícula de la vida, i està publicat per SM. És un llibre on una mare amb dos fills es veu en una situació econòmica tràgica, absolutament tràgica, i de quina manera ho planteja perquè el seu fill més petit no ho visqui gens malament. Per això es diu La pel·lícula de la vida. L'Illa de Paidonèsia és de l'Oriol Canosa i està publicat per La Galera i ens explica com un nen s'independitza dels seus pares i se'n van viure en una illa i com amb altres criatures creen un món a la seva mida. És un llibre d'humor. Dos llibres de la Mariott Murail, que és una autora francesa que a mi m'agrada molt. Quina passada, publicat per Empúries, i Simple, publicat per Estrella Polar. En el primer, A quina passada, són tres nanos, tres germans, que de sobte, d'un dia per l'altre, es queden orfes. I si no volen ser separats perquè els enviaran a centres, han de trobar algú de la família, i no tenen a ningú massa pròxim, que els adopti. I per tant han de convèncer a aquestes persones que no són massa amants de les criatures. I Simple és una història molt divertida també d'un germà, d'un noi, que deu tenir 17 anys o 18 anys, que té un germà Down i no vol que el seu pare l'ingressi en un centre. I se'n va amb el germà Down a viure a París i són les aventures i desventures que passen tots dos, vist amb molt humor. I aquest, de Mi hermano persigue dinosaurios, publicat per Nube de Tinta, que és de Giacomo Mazzariol, és un llibre que parla també d'un nano Down. De fet, els pares comuniquen als seus fills que tindran un germanet, però després resulta que aquest germanet no és com se l'esperaven, no és com se l'esperava el protagonista del llibre, sinó que és un nano amb unes discapacitats. I quan arriba a l'adolescència, aquestes discapacitats en el germà li pesen moltíssim i ha de passar per una sèrie de situacions perquè accepti el germà i l'entengui tal com és.